Problemes tipus descomptes. Un problema tipus descomptes és quan hi ha un preu inicial, un descompte i un preu final més baix que l'inicial. Un matalàs de 250 euros té un descompte del 20%. Quin serà el preu final? He pagat 525 euros i 60 cèntims per un mòbil de 657 euros. Quin percentatge ens han descomptat? He pagat 850 euros per una bicicleta. Si descompte era del 30%, quin era el seu preu abans d'aplicar-lo? Hi ha 3 tipus de problemes. Primer tipus. No sabem el preu final. Un matalàs de 250 euros té un descompte del 20%. Quin serà el preu final? Recordem que en el cas dels descomptes, paguem el 100% del producte menys el percentatge descomptat. Multipliquem 250 per 80% i trobem el resultat. Pagarem 200 euros. Segon tipus. Sabem el preu inicial i el final, però no el percentatge d'impostos. He pagat 12 euros per un llibre que costava 16 euros. Quin percentatge hem pagat d'impost? Recordem que per trobar el preu final, multipliquem el preu inicial pel percentatge que paguem. Per tant, si dividim el preu final entre el preu inicial, trobarem el percentatge que paguem. Fent una resta, trobarem el percentatge descomptat. 12 dividit entre 16 dona 0,75. Per tant, el descompte serà del 25%, 100% menys 75%. Tercer tipus. Sabem el preu final i el percentatge, però no el preu inicial. He pagat 73 euros per unes bambes. Si el descompte ha sigut del 30%, quin era el seu preu abans d'aplicar-lo? Recordem que per trobar el preu final, multipliquem el preu inicial pel percentatge que paguem. Per tant, si dividim el preu final entre el percentatge que hem pagat, tindrem el preu inicial. Resumint,